Bona tarda, moltes gràcies a tots per ser aquí a la plaça Doctor Robert de Sabadell. Estem al programa especial de Ràdio Sabadell del 8M en aquesta setmana que dediquem al Dia de la Dona. Portem tota la setmana fent directes per abordar com viu la dona diferents àmbits. Quina presència té la dona en diferents àmbits? Hem començat parlant de dones en l'àmbit esportiu, en l'àmbit de l'arbitratge. Hem parlat també de dones empresàries, de com és impulsar un negoci en un àmbit tan masculinitzat com és el de les empreses. I avui és moment de la cultura, és moment per parlar de dones i cultura. És la cultura un àmbit feminitzat? És la cultura un àmbit on les dones hi tenen el seu espai? O encara ens hem de reivindicar, encara hem de posar el peu a dins de cada àmbit de la cultura per ser-hi presents? Són alguns dels dubtes que avui volem resoldre amb les nostres convidades, convidades de l'àmbit de la música, de l'àmbit de la literatura i de l'àmbit de la dansa. Avui parlarem amb elles en aquest programa aquí a la plaça Doctor Robert, que esteu seguint també pel Twitch de Ràdio Sabadell, però també descobrirem quins són els seus talents, ja que tindrem actuacions d'elles aquí mateix. I comencem amb l'àmbit de la música. Com és fent-se lloc en l'àmbit de la música? Ho volem personificar amb una cantautora jove, només 23 anys, la Berta Clapés, que s'ha fet un lloc molt ràpid i volem descobrir el com. Doncs estem aquí amb la Berta Clapés. Just avui, just aquest mes de març, fa un any que va treure el seu primer EP. Segur que han passat moltes coses en aquest any. Berta, benvinguda. Hola, moltes gràcies. Entre elles, actuar a la Cava Orpí. Com ha estat aquesta experiència? Home, va ser xulíssim. Van contactar amb mi per si podia fer una actuació, perquè ells fan, a banda dels concerts amb artistes doncs, com Manu Guix, Albert Pla, també fan de fer concerts de gent d'aquí local de Sabadell i em sembla molt xulo això, com per donar aquest espai a artistes d'aquí per tocar en un lloc tan xulo com la Cava Orpí. I vaig aprofitar per fer allà el concert de presentació del meu EP i la veritat que va ser superxulo l'experiència allà. Home, és un lloc molt especial, un lloc molt sabadellenc, que et convidin també, és com dir, estic entre els grans, no?, de la cartellera. Bueno, home, era molt guai perquè en el cartell estava allà al costat del Manu Guix i estava penjat per tot Sabadell i era com uau. Llavors, la veritat és que sí, sent d'aquí Sabadell, a més que jo fa tant temps que coneixia la sala i tot, va ser superxulo poder tocar allà. Al programa d'avui volem descobrir una mica la presència de les dones en la cultura. Tu ets una dona i ets jove. Com ha sigut per tu entrar en el món de la música? T'has trobat més dificultats pel fet de ser dona i per ser jove o tot el contrari? Jo crec que precisament per ser jove no, perquè crec que potser és més fàcil, en veritat, en aquest sentit. A mi sí que em van dir fa un temps, una mànager em va dir que estàvem parlant un dia, i em va explicar que sí que era un bon moment per ser dona a la indústria de la música, perquè estaven donant realment molta empenta a les dones per poder fer actuacions i coses, i llavors deia que realment doncs, en aquest sentit que és molt positiu. Llavors jo realment tampoc he notat gaire això, però sí que és veritat que van sortint més dones artistes, el que és veritat que moltes vegades potser es veuen més dones artistes i no pas productores, tècniques de so. Al final jo, tothom amb qui he treballat sempre en concerts, qui està allà fent el so, productors, tots han sigut homes, llavors no hi ha... O sigui que t'has sentit una mica sola, potser? Sola tampoc, però sí que és veritat que potser a la imatge de l'artista sí que estan sortint més dones i també en producció també s'està reivindicant una mica, però jo crec que es veu menys en producció, en inclús músics, sempre veus, no?, potser un grup de música, una dona cantant i la banda són homes. Mm-hmm. Llavors, doncs aquest és un àmbit que potser encara no s'està veient tant. Què és el que més t'ha sorprès del món de la música un cop hi has entrat? Algo que diguessis, mira, això no m'ho esperava i realment en aquest any que porto de presentació de l'EP, de fer concerts en directe, doncs m'ha sorprès, per bé o per mal? Per bé m'ha sorprès que de seguida que et comences a moure et surten moltes oportunitats. Mm. Jo de fet no m'imaginava, vaig fer un concert aquí al Balboa que va ser molt xulo i no m'imaginava que per aquest concert em contactarien de la Cava Orpí. Llavors, al final, sempre quan vas a tocar un lloc, mai saps el que et sortirà i m'ha sorprès com de seguida que et mous una mica et comencen a sortir moltíssimes oportunitats i això és molt xulo, la veritat. No m'ho esperava tant. El teu primer EP, Songs from my bedroom,
Com va ser gestat? Perquè, clar, una cosa és compondre música, no?, a casa, amb els amics, i l'altra és dir, vaig a llançar-me a fer el meu EP, a publicar-lo i a fer aquesta gira, no? Bueno, jo feia molt temps que volia treure música, feia molts anys, la veritat. Vaig començar com a recopilar cançons, jo tenia escrites crec que 70 cançons quan vaig fer aquest EP i vaig anar com seleccionant quines m'agradaven més i eren cançons que havia com escrit, al final amb les que em vaig quedar les havia escrit entre el 2018 i el 2020 crec, 21, i pues, sí que feia molt temps que volia fer això, llavors sí que va ser una mica complicat perquè no tenia gaires contactes, llavors tot ho havia, m'havia d'espavilar de mirar pues, a on anar a registrar les cançons, a buscar un productor amb qui fer-les, a quina plataforma penjar-les, o sigui, moltes coses. Cap, pel que dius és més difícil la part comercial que la part creativa, sí, sí, no? Sí, totalment, la part creativa al final estàs a casa, de cop són les 3 del matí, et despertes amb una idea, te'n vas al piano, aquesta part al final és posar-t'hi, aprendre'n, sobretot escoltar molta música, analitzar-la i a poc aprendre a fer-ho tu també, però la part comercial i de plasmar-ho i d'escriure o de gravar-ho, molt difícil ho vaig trobar. Ara suposo que si ho torno a fer serà més fàcil. Però... Suposo que la part creativa també és la més agraïda, no? La que t'agrada sí. Més, la que disfrutes més. Bueno, la part de gravar m'encanta. Quan vas a l'estudi i comencen les cançons de cop que tu les has escrit a piano, guitarra, i de cop comencen a tenir bateria, baix, tots els instruments, doncs la veritat que és molt xulo la part d'anar a gravar a l'estudi, d'estar amb el productor i fer les cançons, és molt xula també. I vas veient com van creixent, no?, els teus temes, des de la base fins que després sonen a la ràdio i dius, ostres... Això clar, sonava així al meu cap o no, no? Home, el guai és que també sempre et pots deixar influenciar doncs, per amb qui estiguis treballant, a mi m'agrada molt. Jo no pensava que les cançons anessin a sonar així, la veritat. Vaig treballar amb el Jordi Mateu i ell potser tenia un punt així més rock, que jo quan vaig arribar allà jo era com superacústica amb la guitarra i ell tenia un punt més així i em va dir, va, no, anem a ficar bateries de guitarra elèctrica, no sé què, i jo, vale, vale. I de cop van sortir cançons que jo com, buah, és que m'encanta el so que té això i jo no ho hauria fet. Llavors també és molt guai deixar-te influenciar així per algú altre i així trobes un so diferent, també és superxulo. És el que dèiem sobre estar o no estar acompanyat, no? Tenir algú clar. Que t'acompanyi en el procés, no? Clar, es nota molt. Quan presentaves el teu EP fa just un any, parlaves dels teus referents, no? I entre ells deies Ed Sheeran. Referents femenins en tens també o costen més no, de trobar? No, i tant. Jo de referents, de fet tinc més referents femenins, més que res Ed Sheeran va ser perquè vaig començar a tocar la guitarra, però els meus referents principals serien doncs, Anina Nesbitt, Maisie Peters, la Taylor Swift m'encanta, moltes, la Lana del Rey, la Lorde, hi ha un mogollon de dones, a més que fan lletres superxules i són realment, jo tinc més referents femenins, la veritat. O sigui, no costen de trobar en la música, que a vegades en altres àmbits sí que diem no, que costen de trobar. Sí, això és veritat. I ara amb què estàs treballant? Doncs ara estic encara una mica en el procés creatiu de fer noves cançons i estic una mica començant a veure cap a quin so tiro, estic començant a fer algunes lletres i llavors tinc això, algunes cançons que estic mirant a veure si es transformen en algun següent projecte, però la meva idea seria aquest any o l'any que ve treure un altre EP. Clar, tu ara tens 23 anys, o 24, no? Depèn de... 23 encara, 23. Estàs parlant de temes fets el 2018, o sigui, realment eres molt jove, suposo que en aquest temps t'han passat moltes coses i també professionalment o musicalment, més ben dit, has canviat també. Clar, em fa gràcia quan ara canto cançons, que és que clar, les havia escrit amb 18 anys i la veritat que me les noto una mica... Algunes se'm queden una mica lluny encara i... O sigui, em segueixen agradant i m'agrada tocar-les, però es nota com aquest que jo penso, hòstia, és que ara les cançons que escric són superdiferents d'això. Tenia un punt de vista potser molt més infantil, llavors fa gràcia també veure com tot el procés. Jo tinc carpetes com de totes les cançons que havia escrit cada any i fa gràcia veure com el procés, com ha anat canviant el tipus de música, el tipus de lletres, però realment les trobo una mica algunes, em queden una mica lluny. Però encara te les sents teves o et passa allò que ens passa molts de dir això ho he escrit jo, això és sí, meu? Sí, sí, això em passa. Sí, perquè algunes la situació i tot són coses que és que van passar fa anys i em queden molt lluny i algunes és que a vegades miro inclús lletres antigues de cançons que no les toco i penso, aquesta és una meva o és alguna que vaig escriure aquí d'algun altre artista com a, per aprendre-me-la? I en plan, no ho sé. I fins a aquest punt de no saber ben bé què tens a la carpeta. Perquè les notes del mòbil, bueno, com tots els artistes, no? Les notes del mòbil són un forat negre, tot ple de coses. I llavors, pues, clar, a vegades miro notes del 2017 i penso, jo això ho he escrit jo o és que estava copiant aquí un poema d'algú?
Ostres, sí, sí. Ara has generat aquí una necessitat d'analitzar, potser ara amb les IAs et poden dir si són teves o no aquestes lletres. Clar, no sé, és que hauré de buscar un dia per internet, a veure. Com veus el teu futur? Com et veus de cara als pròxims anys? Bueno, vull continuar fent música i vull continuar gravant i sobretot tinc ganes de provar sons nous i de millorar. M'agradaria treure com un projecte que pugui dir, vale, aquest trobo que ha superat el que vaig treure primer. I m'agradaria doncs, continuar fent cançons que senti que estic com creixent com a artista i que realment estic millorant i que pugui com veure, vale, aquí ho he pogut plasmar això de molt millor manera i poder com créixer en aquest sentit i també pues, poder anar fent directes i si, mira, si trobo gent amb qui compartir-ho, doncs fantàstic. Nosaltres hem d'agrair que t'has mostrat molt disposada a ser aquí avui, tot i les dificultats, i t'ho agraïm molt i dir-li a la gent que ens estigui seguint, la gent que tenim aquí al públic, que ella ens tocarà avui dues cançons, una ara i l'altra després del següent contingut. Quins temes has triat? Ara tocaré Loving You, que va ser el primer single que vaig publicar, és una de les meves cançons preferides, i després tocaré The Northern Lights, que és una cançó també de l'EP, que és de les primeres que vaig escriure per l'EP. Doncs som-hi. Hiding evidence, your chemicals in my fire blew up. I still had nicotine in my bloodstream. You intoxicated my city. There was no safe place to run. Now I'm lying to him when I'm lying with you. Oh, and I will wear that necklace with my name. Guys, yours will stain my hands in red. Oh. Don't you call again, 'cause your number would stain my phone in red. Loving you was wonder, loving you was kind, loving you had all the warning signs, loving you was killing me softly. Loving you was over, loving you was wild, loving you was playing with my mind, loving you was killing me so kindly. Loving. Sharing words or cigarettes, a neon light is messing with my head. And then you tell me in between the smoke, I know my heart, you're all I want. And I know that I'm about to lose control. And I will wear that necklace with my name. Guys, yours will stain my hands in red. Oh. And I will say, again, but we both know I'm just lying to myself. Loving you was wonder, loving you was kind, loving you had all the warning signs, loving you was killing me softly. Loving you was over, loving you was wild, loving you was playing with my mind, loving you was killing me so kindly. Loving. Loving you was kind, loving you had all the warning signs, loving you was killing me softly. Loving you was over, loving you was wild, loving you was playing with my mind, loving you was killing me so kindly. Oh.
gràcies. Berta Clapés, aquí actuant per aquest programa de Ràdio Sabadell, aquí a la plaça Doctor Robert, parlant del vuit tema, parlant del paper de la dona en la cultura, i fem un salt i anem de la música a l'àmbit literari, perquè en l'àmbit literari existeix un fenomen que se'n parla moltíssim, que potser alguns no li diuen amb aquest nom, però tothom l'ha viscut en les seves pròpies carns i escriu, que és el síndrome de l'impostor. El síndrome de la impostor, de la impostora en el nostre cas de les dones, que sembla, hi ha estudis que apunten que realment aquest síndrome està molt més estès amb dones que amb homes, i el que consisteix és que creiem que les nostres creacions no són prou bones, les nostres creacions no estan al nivell per sortir del calaix i publicar-se, les nostres creacions no sortiran mai de casa perquè no arribarem al nivell dels nostres referents. Aquí a Sabadell hi ha molts escriptors, moltes escriptores, com bé sabeu, ahir mateix es presentaven aquests actes de Sant Jordi i només veure la llista d'autors i autores que hi ha, doncs ja veieu el gruix de creacions que hi ha, però hi ha moltes autores que també fan pinya i existeixen grups d'autores i lectores, no? El que s'anomena en llenguatge modern lectores beta, que vol dir persones que et llegeixen el text abans de que es publiqui i et diuen què els hi sembla, et donen consells, et diuen, doncs mira, això jo no ho he entès bé, jo ho canviaria. I avui precisament he volgut convidar dues autores, la Carme Falgueres, l'Anna Crusafont, benvingudes. Gràcies. I una lectora, que és l'Anna Gallard. Vosaltres formeu part d'un grup que heu creat d'una manera com informal, però que alhora s'ha anat fent gran, de persones que volien escriure, sobretot dones, no? I persones que volíeu llegir, volíeu assessorar. Per vosaltres, com ha estat aquesta creació del grup? I no sé fins a on hi ha el síndrome de l'impostor pel mig. O sigui, si sentiu realment de dir jo necessito que això ho llegeixi algú perquè crec que si no, no publicaré mai, o no em sento amb corda que això surti del calaix. Bé, la idea del grup aquest va néixer de les que ens vam trobar fent un curs, fent dos cursos a l'Ateneu barcelonès. Aleshores vam tenir un mestre d'aquells que de vegades no trobes mai el cap a la vida i el vam trobar i vam agafar com una mena de... ens va agafar com una febre d'escriure, una cosa impressionant. Ell no era d'aquells tan categòric, ell segons el que dèiem feia la classe i bueno, sortíem d'allà esbarades que allà al tren discutíem i tota la gent ens mirava, no? I això que era tard quan agafàvem el tren. Bé, d'això, d'un petit grup d'aquest curs, doncs, que eren tres homes i tres dones, doncs vam idear doncs, fer un grup, fer alguna cosa que unís a les escriptores i els lectors. Però nosaltres més aviat ho vam fer perquè ens interessava moltíssim saber si els nostres missatges, els missatges que posàvem a les novel·les, arribaven o no arribaven en el lector, perquè el llibre quan surt el llibre se'n va. I tret d'aquest cas, per exemple, a mi doncs, els lectors de Sabadell sí que de vegades me'ls trobo i sempre els hi pregunto, perquè és molt important, de vegades ens sembla que allò arribarà i no arriba. I per mi sobretot ha estat aquesta la meva preocupació, no? De dir, vull donar uns missatges i a veure si he sigut prou traçuda com perquè arribi al lector. Va sortir d'això. I llavors vam buscar doncs, el mateix nombre de lectors i se'ns va ocórrer doncs, marcar quatre vegades l'any o tres vegades l'any, depenia, doncs, de trobar-nos un dia que hi hagués un de nosaltres responsable doncs, de trucar en un restaurant que després aniríem a dinar, perquè els catalans sempre ho fem, això, eh? Home... On hi hagi literatura també hi ha d'haver àpats, si no funciona. Trobades gastroliteràries. Bueno, la qüestió és que això sempre venia de gust, i el que si tenia alguna casa fora, doncs ho fèiem a fora, que era més maco. O sigui, ho vam anar adornant. Bueno, la qüestió és que això vam començar l'any 2002. 2002, eh? O sigui que 22 anys o 21 anys feia. I no ha fallat mai. Esclar, per ells, sí, ara ella parlarà de del que ha sigut per ells la lectura. I tu continua, que jo ja... Bueno, jo, complementar el que ha dit l'Anna, o sigui, el fet de que els lectors ens llegeixin el que nosaltres escrivim ens enriqueix moltíssim,
perquè és una manera de veure en vivo i en directo si arriben els missatges o no, o sigui, si s'entén el que nosaltres escrivim, si la història arriba, si... bueno, realment és això. Llavors, doncs, bueno, el que deia l'Anna, no? O sigui, fa molts anys que ho estem fent, només vam tenir una petita interrupció durant la pandèmia, perquè esclar, no podíem. Quin remei, no? No podíem. Ens deixàvem fer més. Però hi seguim, o sigui, primer érem sis, que de casualitat érem tres i tres, però era casualitat, és perquè ens vam fer. Llavors va haver-hi una baixa perquè es va posar malalt, i ara som cinc, i continuem. I llavors tenim els lectors, que són, normalment són cinc també. I bueno. Abans de passar a la lectora, volia preguntar-vos, voleu saber si el que escriviu arriba, però ho arribaríeu a qualificar de síndrome d'impostor o no? O és simplement aquesta interacció necessària per saber que sí, quedar-te tranquil·la? Jo crec que en aquest cas, més que una síndrome de l'impostor, és una necessitat de saber si arriba. Jo m'he trobat amb la síndrome de l'impostor. Jo vaig publicar l'any passat una novel·la que es diu Tanca els ulls, que la vaig... Molt bona, per cert. Gràcies. Soc molt fan. Me la vaig autoeditar. I és una novel·la que portava 20 anys al calaix. O sigui, estava allà perquè jo, primera, no veia la manera de treure-la, però també era la inseguretat absoluta de saber si tenia o no tenia prou de qualitat com per sortir. Però aquí llegues una mica amb el que ens deia la Berta ara, que la part comercial, màrqueting, també sí. Acaba pesant més que la part creativa. Sí. Bueno, en el meu cas, jo no he buscat una sortida comercial. O sigui, m'he fet una autoedició, l'he donat, bueno, l'he fet arribar pues, a tothom que jo coneixia i ha volgut tenir-la a les mans i llegir-la. Però la veritat és que he tingut molt bona acollida. O sigui, la gent que l'ha llegit m'ha buscat per dir-me que li havia agradat molt. Bueno, tu l'has llegit, m'acabes de fer. Sí, sí, sí. Aquí. I també et vaig buscar després, sí. Sí, sí, que genial, m'entens? O sigui, que realment el fet de que tu creguis que no és bo, no saps com sortir d'aquest bucle, no? Perquè és un bucle, o sigui, tu penses, bueno, com sé jo que és bo o no és bo? I l'única manera és que algú llegeixi i et digui si té qualitat o no. Llavors, tu que parlaves dels lectors beta, a part del grup que tenim d'escriptors i lectors, jo he fet servir un grupet de lectors beta, de lectores, bueno, no, hi ha el Jordi, és veritat. Sí, lectors, sí. Però clar, i quan jo vaig donar aquesta novel·la a llegir, que me la van llegir ells, també, o sigui, la primera impressió va ser bona. Bueno, això ho vau dir vosaltres. Sí, la veritat és que nosaltres vam fer de lectora beta de la novel·la de la Carme, i a part també estic al grup de lectors, sí. Perquè el que escriuen són contes, en aquest grup d'escriptors que ens reunim tres o quatre vegades a l'any, escriuen contes i escriuen amb un tema concret que es proposa en la trobada anterior. Hi ha discussions tant per trobar el tema i posar consens com per després, un cop llegits els contes i criticats, i en el bon sentit, per veure si tots hem entès el mateix, i si no hem entès el mateix, ells mateixos diuen no ho hem escrit bé, no ho hem explicat bé. I per altra banda, a la novel·la... Sí, mai carreguen contra el missatger, diguéssim, eh? Mai carreguen contra els lectors. No, si hi ha discussions, sempre hi ha discussions entre els autors, moltes vegades, perquè ells es coneixen més. A veure, jo els conec des de fa més de 10 anys, però com han dit, en porten més de 20. Vale? Llavors ells es coneixen molt. Però també durant aquests 10 anys jo he vist canvis en la seva manera d'escriure, s'han polit molt més els estils de tots. I ara gairebé sempre podem endevinar de qui és cada conte, perquè això també hi juguem. Que te fem la quiniela. El conte no porta mai l'autor. Val. Aleshores, perdona. Exacte. Estaves? Sí, sí. El tema sempre el posem, un tema que sigui
força generar un tema molt ampli, perquè llavors es veu que, per exemple, doncs els cinc que estem escrivint fem cinc contes completament diferents del mateix tema. Llavors això és molt divertit. Surten els subgèneres, no? Clar, llavors és, clar, és molt divertit. I llavors això que veus que ells, quan ho enviem, perdona, ho enviem 15 dies com a màxim, perquè sempre fem tard, l'enviem 15 dies abans, els enviem el compte ja, i ells se'ls imprimeixen i tenen temps de llegir-los. Llavors ells fan la crítica, o sigui, els lectors fan la crítica. Bevem una copa de cava i després som els autors els que ens fem la crítica també. I bueno, la qüestió és que el dia ens passa volant i que fa 12 anys que ho fem, que ningú falla i que tothom està molt feliç. Jo el que volia preguntar, potser és una pregunta difícil de respondre, però què és el més estrany que us heu trobat en la relació lector-escriptor, per exemple? Que tu hagis escrit una cosa i que s'hagi entès completament diferent i que diguis què ha passat aquí, o al revés, que com a lector diguis no sé què acabo de llegir. Us ha passat alguna escena d'aquestes de dir ostres, sort que ha passat per un lector previ abans, perquè si no l'hauríem liat parda? Bueno, això són els contes, que llavors tenim el nostre treball particular. Jo, per exemple, sóc novel·lista, jo de contista no en sóc. Sempre he dit que jo els meus contes, bueno, n'he anat aprenent després de tots aquests anys. Són molt bons. Sí, bueno, no, la qüestió és que, esclar, tenim el nostre treball com a escriptores, no? A part d'això, aquest és un grup de contes que tenim per això, per veure les nostres escriptures com arriben. En l'altre apartat de nosaltres, o sigui, el que fem nosaltres ja és una altra cosa, o sigui, també ens trobem, en aquest cas som les escriptores, que tenim un mini grupet a dins del grupet, que el que fem és comentar-nos el que escrivim. El projecte que estem fent. Exacte, però també és un altre àmbit. Sí, també. Sí. És, en aquest cas, quan estem insegures, com si diguéssim, només cal que diem escolteu-me, que estic aquí, i envies els dos fulls que estàs fent, i llavors doncs, ja de seguida ja fem una reunió i ens trobem i discutim la jugada. Això que parles doncs, de la síndrome de l'impostor, jo penso, i em sembla que ja t'ho vaig dir l'altre dia, jo penso doncs, que més que això de sentir-te impostora, perquè és una paraula molt ribombant, és impostor, no? Tu el que realment, jo penso que tot escriptor, tant si és home com dona, realment sempre té un moment de crisi quan està fent un projecte, i que moltes vegades penses, i això serà una novel·la o no serà una novel·la, o hauràs de llançar les escombraries, quasi sempre. Però no penso que sigui exactament això. I si és perquè potser aquella persona és molt tímida, aquella persona doncs, té un temperament més insegur, però això pot ser un home o pot ser una dona. També hi ha molts homes així. I jo penso que amb això no em sento diferent dels homes. De moltes coses sí, moltíssimes, no? Però justament aquesta penso que no. I les dificultats que puguem tenir, home, ara no es poden comparar amb les que tenien les grans escriptores del segle XIX, que són les que ens han ensenyat, que són les nostres mestres, jo me les estimo i les admiro, i ara la meva novel·la tractarà d'aquestes doncs, escriptores. No sé, Anna, si tu com a lectora t'has trobat alguna barbaritat. No, barbaritats no. El que passa és que, per exemple, hi ha temes que inspiren més que d'altres, llavors hem trobat algun tema que ha sigut divertidíssim i hi ha hagut algun també que ha sigut molt punyent, segons quin tema agafes. De manera general, jo potser recordo més la primera vegada que hi vaig anar, que la temàtica era molt concreta, que era la temàtica dels contes, era la finestra, i em va semblar que veia la pel·lícula de La ventana indiscreta unes quantes vegades. Sospitós. No? Allò que diuen referent o còpia, sí. No? Per acabar, inspiració. M'agradaria fer un trivial literari. A veure, us explico una mica l'essència del trivial. L'essència del trivial literari no és ser la guanyadora, obtenir més punts que ningú, sinó divertir-nos amb preguntes de literatura. És un trivial que ens han fet l'equip del Quimèric, l'Iker Mons i la Clara González, que els tenim aquí a primera fila. I anem a veure com esteu. Que dolents, Quina por, jo ja tinc por. Ja fan cara de malvats, ja se'ls escapa el riure. A veure, mira. Us diré una pregunta i us donaré 3 o 4 opcions i pot ser que només sigui una correcta, pot ser que n'hi hagi més d'una. I bé, a veure com ho rebeu, Primera pregunta, qui va guanyar el Premi Planeta amb menys feminista? Javier Cercas,
Vargas Llosa o Carmen Mola? Menys feminista, Carmen Mola. Carmen Mola perquè no era una dona. És així. Realment, has dit, quin has dit al mig? Espera't. Vargas Llosa. Vargas Llosa. Aquest no, eh? Per eliminació. Aquest feminista segur que no. Sí. Carmen Mola, ens quedem? Sí. Sí. Doncs és la correcta, Carmen Mola. De quin color era la reina de l'aclamat llibre de Juan Gómez Jurado? A, vermella. B, blava. C, no ho sé, només he vist la sèrie. Em declaro ignorant aquí. La roja. Jo tampoc, també, perquè és clar, no he llegit tots els llibres del món. Vermella? Vermella, vermella. Puc parlar, eh? Per què les dones de la casa de Bernard d'Alba havien de vestir obligatòriament de negre? Aquesta és fàcil, eh? A, perquè era el color de moda. B, perquè s'havia mort el seu pare. C, perquè se'ls havia destanyit la roba a la rentadora. Aquest no hi ha. Va riure l'última. Estaven tots a dalt, sí. La teniu clara, no? Aquesta era la B. Aquesta és fàcil. Quina és la veritable motivació del detectiu Hercule Poirot a les novel·les d'Agatha Christie? A, no tornar a viatjar al Caire. B, tenir unes vacances tranquil·les. C, jubilar-se. Sempre està de vacances i el pillen per qualsevol cosa. Estava a dir, una de dos, o estava jubilat i sempre el repescaven, o estava de vacances i sempre el repescaven. Doncs bé, doncs jo dic la primera. Doncs són totes tres correctes. Quanta por fan els llibres de Mariana Enríquez? A, depèn del grau de quotidianitat que mostrin. B, després del 2020 res em fa por. C, Mariana Enríquez fa novel·les de terror? Aquesta ni idea, lo sento. Totes diríeu la C, no? Sí. És la A, és la A. El monstre de Frankenstein de Mary Shelley, què és? A, un grapat de cadàvers escorxats i cosits entre si. B, el mateix doctor. C, el veí que posa reggaeton a deshores. I el reggaeton? No, és la A. També era fàcil, no, aquesta? Aquesta sí. En quina novel·la de Mercè Rodoreda es narra la vida de la protagonista des de la seva infantesa fins a la seva vellesa, explorant la seva relació amb la societat i l'entorn al llarg dels anys? A, la plaça del Diamant. B, la plaça Sant Roc. C, la plaça de l'Àngel. Home, Ho esteu petant, eh? L'obra de quin autor o autora és coneguda pel seu caràcter feminista? A, Arturo Pérez Reverte. B, Virginia Woolf. C, Jerónimo Stilton. Virginia Woolf. Sí, sí. Va, anem encara a la recta final, dues preguntes ens queden. Quina autora reconeguda nacionalment ha venut més llibres? Aquesta és complicada, aviso. A, Matilde Asensi. B, Ana Rosa Quintana. C, Belén Esteban. Per mèrits seria la A. Però les altres per mèrits la A i per molt fàcil l'última. Sí, l'última. És la A, és la A. La Matilde Asensi va ser la primera dona bestseller d'Espanya. Ha venut un total de 30 milions en total de tots els seus llibres. L'Ana Rosa Quintana, però, n'ha venut més de 100.000 exemplars. Segur. Sí, compte, eh? No tinc cap dubte. I Belén Esteban va vendre el triple de llibres que Vargas Llosa l'any 2016. Això a mi m'ha deixat parada, esturada m'ha deixat. Això com a lectora em cau l'ànima als peus. Sí. Ara marxeu a casa amb una dada completament inútil però que us farà pensar. Sí, sí. I l'última. Quin sabadellenc va ser històricament més rellevant? A, Agnès Armengol. B, Marta Orriols Balaguer. C, Sergio Dalma. I D, tots són rellevants perquè són de Sabadell. Tots són germans perquè són de Sabadell. Doncs moltes gràcies a totes tres per venir a parlar de literatura. Gràcies. Una petita pausa musical i seguim amb més literatura. Molt bé. Gràcies. Gràcies. Aquesta cançó es titula The Northern Lights. I'm still counting the verses I wrote for a story. A Roman ruins were now dust in the corners of history. But that's just you and me. And I'm replaying my footsteps to see where we shattered. Our details we never had, lost in the northern stars. Did you have fun going round the Milky Way?
did you come back, better version of yourself? And did you sail across the moon to go and see the northern lights? Or did you come back to see a room full of boxes and pictures and empty of me? I went down the rabbit hole to search for more time, but we both know when you're writing poetry, it's a lost cause. And I've been writing for ages, I've been adding my rhymes. Where are the days that we never had in the northern star? Did you have fun going round the Milky Way chasing all of your dreams? And hey, did you come back a better version of yourself? And did you sail across the moon to go and see the northern lights? Or did you come back to see a room full of boxes and pictures and empty me? No more honey in your coffee, no more breakfast at midnight. Won't miss your annoying little brother, but I'll miss the northern lights. No more noodles, no more lattes, or conversations on the phone. But I'm gonna keep your poetry, guess you'll keep my Polaroids. Did you have fun going round the Milky Way chasing all of your dreams? And hey, did you come back a better version of yourself? And did you sail across the moon to go and see the northern lights? Did you have fun going round the Milky Way chasing all of your dreams? And hey, did you come back a better version of yourself? And did you sail across the moon to go and see the northern lights? Or did you come back to see a room full of boxes and pictures and empty of me? Moltes gràcies. Tornem a la literatura. Parlàvem d'escriptores i lectores i aquests grups que s'ajuden amb aquest síndrome de l'impostor que ens han desmentit que existeixi d'una manera tan forta com ens diuen. I ara tenim poetes amb nosaltres, que, de papers de Versàlies i també de poesia Trenc d'Alba, per parlar una mica de com la poesia s'ha associat a les dones directament. Sí, sempre s'ha parlat de la poesia està feminitzada, la poesia és com el subgènere femení, però alhora quan anem a actes de presentació de llibres de poesia o actes de recitals veiem molts més homes que dones. Per tant, jo ja obro la ronda llançant aquesta pregunta de què passa, no? si realment hi ha més homes que dones en la poesia i trenquem aquest estereotip, o hi ha alguna cosa que fa que les dones no hi siguem en els actes públics. No? Tenim l'Anna García Garay, la Pilar Tejero, la Laia Prat, la Teresa Carbonell i la Carmina Ferreres entre nosaltres. Qui vol començar? Laia? Vinga, la Laia Prat. Bueno, jo començo portant-te una mica la contrària ara. Fem-ho, que per això estem. Jo crec que ara ja no és tan així. Jo crec que ara hi ha una... No sé, des de fa potser... 10 anys enrere o 5 anys enrere, no? Potser una mica més. O més. Sí. Hi ha, no sé, una tongada de dones escriptores bueno, bastant considerable. I, bueno, en tema públic i actes i així, és molt feminitzat, això sí, no? El teatre i la literatura i tot això. I en autores, jo crec que ara mateix la poesia... No sé, està 50-50, o inclús et diria que potser hi ha més poetes dones que homes. Jo crec també, li dono la raó a la Laia, que hi ha hagut molta feina per part de les dones poetes, jo crec que amb això estareu d'acord, d'això, d'aquesta promoció entre nosaltres mateixes també. Hi ha hagut una aposta també de les editorials, sobretot les petites editorials com per exemple l'Abreu, la Breu Edicions, una d'elles, perquè hi ha unes quantes més, però la Breu, per exemple, ha sabut fer una col·lecció molt extensa de poesia i donant molt de protagonisme també a la poesia de dona i de dona emergent, de dona nascuda als anys 80, cap amunt, i està fent molt bona feina amb això. Els premis literaris també, hi ha molt premi literari dedicat
sobretot la poesia jove, i dintre d'aquesta poesia jove les dones pugen amb molta força. Però llavors, Anna, sí que em doneu la raó, no? que la poesia segueix sent feminitzada, encara que a vegades no tingui la visibilitat que creiem que té. No? Exacte. El cànon literari, per exemple, no ens fa massa favor. O sigui, bàsicament el cànon literari està molt regit per homes, encara hi ha massa homes a la part visible de la poesia, crec. I això és una cosa, doncs, és una tendència que, com ara estem parlant i ara estem assegurant, doncs, que la dona està pujant molt forta també, i bueno, esperem que algun dia, doncs, el cànon es tracti de la mateixa manera. Carmina, no sé si tu també comparteixes l'opinió. També sou de generacions diferents, no sé si també ha canviat, sí, no? Sí, el que passa que encara que siguem de generacions diferents, sí que tens tirada a buscar les coses noves, les coses que vegis que són del moment, i això ens ho estan donant la gent jove. És una poesia evidentment molt diferent, i això jo ho trobo tant amb homes com amb dones, la veritat que sí. I a nivell de la pràctica, al nivell d'anar-hi sent cada dia i d'escriure, doncs jo estic en un grup, Poesia Trenc d'Alba, en el que els homes escriuen tant com les dones. A nivell purament d'escriure, no? D'escriure, de dir, de tenir ganes de dir. Tant l'home com la dona en el nostre grup, sí, sí. Pilar? Bé, doncs jo comparteixo allò que ha dit l'Anna García, que realment fins ara el cànon literari estava marcat per homes, no? Afortunadament, al present, quasi que s'està igualant, no? Trobo que l'ideal seria el moment en què per damunt de tot fos la poesia, és a dir, independentment del gènere, la poesia és quelcom tan essencial que ha d'estar, doncs, per sobre d'aquestes qüestions de gènere, al meu pare. Teresa. Jo penso que les dones han escrit sempre com els homes també han escrit sempre. El que passa és que no s'ha donat visibilitat en el que escriuen les dones i actualment se n'hi està donant més. Home, hem de dir que no ens ha costat gens fer-vos venir a 5 dones poetes al programa, amb la qual cosa vol dir que n'hi havia molt on triar, que totes estàveu molt disposades i teníeu ganes de donar a conèixer les vostres creacions. Avui us hem convidat sobretot perquè vingueu a recitar i heu triat, doncs, alguns temes propis, altres no. Volíem convidar-vos a baixar a recitar el micro, encara que hi ha una companya que té problemes, no, per baixar fins allà, que ho farà des d'aquí, però us convidem a que aneu fins al micro, digueu el títol del poema, si és vostre o no, perquè l'heu triat, reciteu i després ja torneu al públic, perquè després de vosaltres seguirem amb els continguts. Molt bé. Comencem amb la Laia, que ja veig que treu un llibre propi, eh? M'he imprès un poema, me l'hauria d'haver preparat. Mira que he tingut temps, eh? Sí, sí. Aquest poema el vaig escriure l'any passat pel 8M, me'l va demanar una companya meva de Sant Quirze, que tenen un grup de dones que van a córrer i feien un acte i em va demanar a veure si els podia escriure alguna cosa, així una mica reivindicativa, i es titula Aixeca't, i diu així. Aixeca't, més o menys sovint, aixeca't i deixa una estona la pell a la cuneta amb tot i apreta a córrer. Abandona aranyes, mobles, l'asfalt, les ombres, i desfés les llistes com qui desfila llistes i desfila somnis com qui desfà els seus somnis, i oxigena't i regenera't i després torna. I llavors espolsa i emprova't la pell que has deixat abans, i si et va curta perquè has crescut, t'has eixamplat i ja no ets la mateixa, no t'amoïnis, inventa-te'n un altre. I recorda que més o menys sovint, mobles, aranyes, les ombres i l'asfalt, tot va mudant. Aixeca't.
no sé si s'aguanta, jo és que sóc més alta del compte, hauré d'aixecar-me. Si m'ho fas, em faràs un favor. Hauràs de tornar a baixar després per això, eh? Gràcies. Bé, jo us llegiré un poema molt curt, jo acostumo a escriure coses molt curtetes. Bàsicament, en el meu... he escrit molt sobre l'amor, que és un tema que ha associat molt, sempre ha associat molt a les dones. Ui! A veure, ara. I res, doncs jo no he sigut menys i també doncs, he escrit sobre l'amor i us llegiré un poema d'amor, que es diu Ànsia. Desfaig els nusos del vent, el sol de mitja tarda. Oratge tebi, terra calent, ànsia de sucre a la llengua, sal i pols a les pestanyes. Ets la mel al final del pot, el desig, cullera llarga. Jo recitaré a Maria Mercè Marçal. Sí que és veritat que jo també faig poemes, moltes vegades els veig més per llegir-los que per recitar-los. En aquest cas em ve molt de gust llegir a la Maria Mercè Marçal que amb aquest poema, que és molt, molt adequat, és del seu llibre de Bruixa de Dol i és molt, molt de la dona. I diu així: vols venir a la meva barca? Hi ha violetes a desdir. Anirem lluny sense recança d'allò que ho hem deixat aquí. Anirem lluny sense recança. I serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la meva barca. Les veles altes i el cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços. I serem quatre, serem cinc. I els nostres ulls estels esparsos oblidaran tots els confins. Partim pel març, amb la ventada i amb núvols de cors trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida, com una dansa vegetal. Dins la pell de l'onada salada, dins la pell de l'onada salada serem 500, serem 1.000. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem la nostra nit. Bé, jo llegiré un poema que està inspirat en la Safo, ja que estem parlant de poesia, jo penso que no es pot oblidar que realment la poesia lírica neix a Grècia, al segle 7-6 abans de Crist, i que té una dona fonamental a la història de la literatura, que és la Safo. La Safo que va fer una escola de noies, on la bellesa era com si fos el tronc vital, no, d'aquesta escola. I bé, inspirant-me en aquest personatge tan especial, vaig comprendre aquest poema. L'escuela. Ardor por la belleza. ¿Qué nos queda si no? El polvo en nuestro pulso se agazapa cual sierpe para hincar su veneno en un sol nuestros días, para inyectar de noche sus contados destellos. ¿Qué nos queda si no? Mira a estas muchachas que esplenden como oro. Les otorga Afrodita el candor de sus rosas y Eros las corona cuando danzan sus velos. Te llegará su canto, rubor de Filomena, mientras la lira pulsa en sus delicados dedos. Mientras la primavera florece en sus cabezas, mientras tú te haces hiedra al hechizo enroscado de gracias que conjuran en la tierra lo eterno.
Esta escuela consume el fuego que me nace y que recio se expande por los 9 papiros, mi voz hacia el poema. Contingentes, lo sé, estos cuerpos alados, las jóvenes, mis libros. Sin embargo, el viento que deshoja, el polvo que somete, ni sopla en los oídos ni a la piel se adhiere, pues belleza no muda la llama de su ardor. ¿Y qué queda si no? Jo llegiré un poema que vaig escriure l'any passat. Inquietud, drama. Ets de carn i os o de marbre? Són venes, vetes o esquerdes, aquestes ratlles que tens a la cara? O són guixades? Home, dona, em veus o no em veus amb aquests ulls negats, inflats? I si em veus i em mires, amb quin dels dos ulls? Amb el maquillat, amb el disfressat, amb la pestanya postissa o amb el despullat que li cau una llàgrima? I aquests llavis prominents, carnosos, saturats de carmí, vibrants, que amaguen? Poden o no poden demanar a crits una besada? Ja hem sentit aquests 5 poemes, tots ells molt diferents, tots ells de dones i per dones. Moltes gràcies a totes per ser en el programa d'avui i molt bon dia de la dona a totes. Gràcies. Hem fet aquest repàs per diferents disciplines de la cultura, hem començat parlant de música, hem seguit parlant de persones que escriuen, d'escriptores i de lectores, hem parlat de poesia i ara és moment de parlar de dansa. Tenim uns convidats al grup Maoder, que està fundat des del 2016, nascut dins de l'escola de dansa, de la mà de 3 noies, no? Tenim l'Elisabet Uller, que és una de les fundadores, l'Olga Ventura i la Montse Argemí. Hola. Hola, benvingudes. Elisabet Uller i Roser Prat, benvingudes totes dues. Expliqueu-nos com sorgeix Maoder, perquè ja porteu uns quants anys, no dèiem el 2016 que vau començar. Quina era la vostra inquietud? Doncs créixer una mica, no? Dins de, bueno, sortint d'aquesta escola, no? Que és on ens hem format les dues, doncs, bueno, experimentar, no? I portar la dansa més enllà de l'estudi o del que pot ser un extraescolar o una afició, no? Un hobby, i donar una mica d'oportunitat o plataforma als alumnes que, no? Que tenen interès dins de l'escola o que veus que poden tenir una projecció una mica més professional o ja professional del tot, no? I donar com aquest planter una arrencada, no? Una manera de sortir de l'amateur semiprofessional, no? A voler fer coses pensades una mica més amb aquesta, bueno, professionals, treballar com treballa una companyia de dansa, no una escola, que és diferent. Abans parlàvem, no? De què s'atribueix a les dones, què s'atribueix als homes, la poesia és molt femenina, la dansa també, no? Sí. Déu-n'hi-do. I això influeix a l'hora de fer les vostres creacions també per allunyar-vos de certs cànons o al contrari, o per agafar aquests cànons, trencar-los o aprofitar-vos de tot el background que la gent té al damunt de què s'imagina quan s'imagina que va a veure un espectacle de dansa. El fet de ser tanta dona, vols dir, dins del, sí, món de la dansa? I el fet que l'espectador mateix digui dansa igual a dona. Això, ja, és bo, és dolent, ajuda o perjudica? Això depèn del tipus de dansa que expliquis que fas, segurament, no? Així com
no sé, fa molts anys et podien dir que si eres ballarina, no? Ho atribuïen a una cosa molt sensual, no sé, perquè potser la gent s'imaginava, no?, aquestes danses del vent, vull dir, un tipus de dansa molt femenina, però actualment crec que no es relaciona per res amb això, vull dir que si fas dansa, fas dansa, i la dansa no... Bueno, a nivell sensual, sexual o de gènere, sí que sempre et porta a pensar que hi haurà molta dona, però déu-n'hi-do també els homes que hi ha dins de la dansa. No. En el teu cas, com ho vius? Bueno, penso una mica igual, que sí que és veritat que hi ha moltes més dones que fan dansa, però crec que també ara, per exemple, amb tot el moviment que hi ha de dansa urbana, no?, també això ha costat, no?, a molts més homes que comencin a ballar. Vull dir que, bueno, també crec que depèn de quin tipus de dansa, quin estil estiguis fent. Potser hi ha alguns estils que sí que et trobaràs més dones, d'altres que més homes, però crec que ara, en general, s'ha trencat bastant amb el fet de que només siguin dones les que ballin. Vosaltres, a més, heu fet servir la dansa també per retre homenatges, no? El 23 feia un espectacle en homenatge a Maria Mercè Marçal, en l'aniversari de la seva defunció. Suposo que crear una coreografia amb aquest rerefons reivindicatiu també és molt agraït, no?, quan arriba al públic. Sí, bueno, és una de les parts, no?, xules i amb les que va començar tot això de modern, no?, de voler crear a partir d'altres coses, o sigui, de coses que ens interessessin culturalment, emocionalment, no?, de forma reivindicativa, per parlar d'això, pues, de dones poetes o de, bueno, no sé, de vegades què més hem fet, bueno, de viatges, d'immigració, no?, bueno, de temes socials que al final també és molt xulo poder-ho fer a través de la dansa. De fet, fa un mes i poc us vam veure a l'acte en commemoració de les víctimes de l'Holocaust, no?, amb un tema també molt reivindicatiu i que ens va impactar tots moltíssim, no? Sí. Suposo que això també, vosaltres com a ballarines, us deu arribar al que sent el públic, no?, quan esteu fent aquesta dansa, el missatge, dieu, val, ha arribat perquè la gent s'ha emocionat, perquè t'estan dient, no?, que els has posat la pell de gallina amb el teu cos, no?, amb els teus moviments. Sí, bueno, és algo que, no, de la dansa, que és molt guai, és molt directa, perquè tens un cos a davant que t'està expressant algo, i a vegades quan és molt proper, no, quan baixes de l'escenari i ho fas a peu de carrer, és més fàcil aquest. Com avui, no? Sí. Què ens heu preparat per avui? Bé, avui ballarem una peça que es diu Adoro, del Dani Felices i Caral Lahoz, que, bueno, parla, no sé, com de dos noies, no?, que es coneixen, que poden ballar, que, bueno, amb una mica el lema reivindicatiu de adorem-nos, no?, adorem-nos cada dia. Doncs em sembla un molt bon missatge per acabar aquest programa. Mentre us prepareu, només explicar-li a l'audiència que la programació de Ràdio Sabadell pel 8M segueix demà a partir de les 9 del matí amb un programa en directe des de la plaça de les Dones del Tèxtil. Nosaltres acabem amb dansa aquest especial. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies a tu. Adoro la calle en que nos vimos, la noche cuando nos conocimos. Adoro las cosas que me dices, nuestros ratos felices, los adoro, vida mía. Adoro la forma en que sonríes,
y el modo en que a veces me riñes. Adoro la seda de tus manos, los besos que nos damos, los adoro, vida mía. Y me muero por tenerte junto a mí, cerca, muy cerca de mí, no separarme de ti. Y sé que eres mi existencia y mi sentir, eres mi luna, eres mi sol, eres mi noche de amor. Adoro, adoro, adoro. Y ese brillito y ese brillo de tu sol, ¡olé! El dulce que hay en tu labio rojo. Adoro la forma en que me miras y hasta cuando caminas. Yo te adoro, vida mía, y me muero por tenerte junto a mí, cerca, muy cerca de mí, no separarme de ti. Y sé que eres mi existencia y mi sentir, eres mi luna, eres mi sol, eres mi noche de amor. Y me muero por tenerte junto a mí, cerca, muy cerca de mí, no separarme de ti. Sentir, eres mi luna, eres mi sol, eres mi noche de amor. Adoro, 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 yo te adoro, yo te adoro, yo a ti te adoro, yo a ti te adoro, yo te adoro, yo a ti te adoro. Muchas gracias.